Hola, estem ací a l'Hotel Holiday Cullera, que ens has dit este espai, per a este programa d'entrevistes a tots els candidats a l'alcaldia de Cullera per a les eleccions del 24 de maig. Avui tenim amb nosaltres a Javier García Condebrú. Hola. Buenos días, buenas tardes. Ell és el candidat d'Esquerra Unida del País Valencià, Democràcia Participativa de Cullera, que és una nova candidatura, un nou partit que es presenta ací a Cullera. És un partit que fins ara no s'havia presentat. És pràcticament obligació, no?, preguntar per què han decidit presentar-se a les eleccions, per què han decidit presentar aquesta candidatura. Bueno, yo creo que Cullera té una sèrie de problemes que afecten a les persones que vivim en Cullera. Jo visc ací després de jubilar-me fa 5 anys i jo crec que les persones que vivim en Cullera pensem que hi ha la possibilitat de que Cullera funcione molt millor que funciona en aquest moment i per això, lògicament, hi ha que fer un compromís de treball i no solament de paraula i de comentaris. Per tant, això és la primera cosa. La segona cosa és que nosaltres pensem que tenim la suficient competència per abordar els problemes que hi ha, per detectar-los, per fer el diagnòstic adequat dels problemes que hi ha i posar-li una solució, que sempre serà una solució progressiva, perquè els problemes són molt grans, i nosaltres pensem que Cullera ha de tenir una identitat per damunt del que en aquest moment és Cullera, que desgraciadament hi ha problemes molt difícils d'abordar, perquè Cullera era un poble agrícola, en aquest moment està en una situació limitada, en el problema agrícola no té indústria, el turisme té una orientació que es pot millorar clarament, i jo crec que tot això ha de fer-se en treball i en competència. Com valoraria la legislatura que ara acaba? Creu que han sigut 4 anys bons per Cullera, molt roïns, roïníssims. Com ho valoraria? Jo crec que la legislatura que ha hagut ara té sempre que valorar-se per els fets. Vol dir que no és un problema d'una opinió, ha de ser basant-se en un criteri objectiu. Si vostè agarra les actes de les reunions i del que és el Parlament de Cullera, diguem així, no troba que hi ha una clara definició de coses. És un fenomen del govern contra l'oposició, l'oposició contra el govern, però sense fets clars d'esvolupament de Cullera. Vol dir que l'entreteniment és fonamentalment un fenomen a la contra o a favor, però sense delimitar res. Jo he vist les actes i la forma i els fets de 4 anys que hi ha hagut en aquest moment i jo crec que ni el govern ha fet les coses adequades ni l'oposició ha sigut una oposició adequada perquè l'oposició és molt important i no es pot dir això perquè un té la majoria absoluta, l'oposició ha de limitar-se només que a obeir i a que li digui que té la majoria. L'oposició és molt important, hi ha d'organitzar-se, hi ha de fer un treball ben organitzat, ben competent, de molt de treball, no es pot fer el treball solament 4 o 5 mesos abans de les eleccions, perquè un partit ha de tenir una identitat i ha de tenir un treball polític. I no pot ser aquest treball fer-lo els 4 últims mesos, o els 5 o els 6 últims mesos. Només en interessos, en deute bancari, Cullera deu 34,6 milions d'euros. Això és un lligam per a el que entra a governar, està lligat per a aquest deute. Creu vostè que és possible, per exemple, si entrar a governar, fer coses tenint aquest deute tan gran damunt? Jo crec que en el deute hi ha que analitzar dues o tres coses que són diferents. La primera, hi ha un deute que hi ha que justificar qualitativament, no soltant en quantitat, sinó qualitativament. Vol dir que hi ha que fer una auditoria, hi ha que analitzar si aquest deute deriva de fer coses que beneficien al poble de Cullera o, per el contrari, de fer coses que són superflues i que no beneficien al poble de Cullera. Per això, la primera cosa. Segon, el problema de tindre una deuda té dues característiques. La primera és que qui genera la deuda no sap gestionar. I segon, que el que genera la deuda fa un acte molt perillós i molt greu, al meu avís, que és hipotecar el següent govern. Per això jo crec que això és una cosa molt detestable des d'aquest punt de vista. La tercera cosa és, es poden fer coses pese a la deuda, que és el plantejament? Clar que es poden fer coses molt importants. Primer,
vostè pot tindre assessors o no tindre-los, perquè l'assessor no és un amiguet, l'assessor és un expert, per definició. Clar, vostè tindrà que tindre experts per fer coses molt concretes, si és que les va fer. Per tant, ahí fora els assessors. Segon cosa, gran criteri, al meu avís, dels funcionaris de l'Ajuntament. Per tant, hi ha que fer grups de treball, hi ha que treballar en grup. Avui no es pot treballar individualment, hi ha que fer grups de treball. Això no costa diners, això el que costa és treball. Treball vol dir que tu entres a les 8 del matí, no estàs una horeta ni dues horetes, tu estàs a les 8 del matí, comences a treballar, fas un grup, tens unes visites programades, la gent té possibilitats d'anar, tu no pots anar a un ajuntament on arriba una persona i no sap si aquesta persona estarà o no estarà. Per tant, primera cosa, competència. Segona cosa, això no costa res, això ho tens o no ho tens. La segona cosa és treball, el treball és que és obligat. Si tu has decidit anar per fer coses per Cullera, has de tenir un horari important. Però és que, a més, l'horari és un exemple. És a dir, com vostè pot fer un grup de treball en els funcionaris si vostè arriba 4 hores després dels funcionaris? Doncs això és impossible, no? Tercer, si vostè té assessors, el primer que ha de fer és ficar gent qualificada. La gent qualificada no necessita assessors. La gent qualificada el que necessita és fer grups de treball. Això tampoc costa cas. Quart cosa, l'ètica, els aspectes ètics i els aspectes d'honestitat. Això no costa diners, més a més. El més barat que hi ha és fer les coses bé i fer les coses honestament. Això és el més barat que hi ha per a l'economia. Clar, si tu no fas les coses d'aquesta manera, doncs això augmenta la deuda, lògicament, no sol tant augmenta la deuda, sinó que fas les coses mal, a més no tens diners per a altres coses i a més d'això les coses són èticament no adequades, per molt que firmes còdics d'ètica, perquè els còdics d'ètica és una cosa que molta gent la firma i no sap el que firma, però el problema és fer les coses. Per tant, jo crec que hi ha moltes coses a fer sense diners, en treball, en competència, en honestidad, todo eso es importante, en eficiencia. La eficiencia tiene que consolidar un criterio de eficacidad y un criterio de economía. Y todo eso hay que saber cómo es maneja eso. Y es muy difícil, a mi parecer, que si tú durante todo el año o todos los 4 años no has trabajado en un partido, puedes hacerlo después cuando entres en el ayuntamiento. Eso para mí es prácticamente imposible. También es muy difícil que si tú no tienes una democracia interna en el partido, és molt difícil que després la tinguis que aplicar. Hi ha una cosa que és fonamental, que és el control. Vol dir, si tu vols que el treball sigui un treball efectiu, tu has de dir què treball vas a fer, qual és la teva agenda. Una vegada tu fes la teva agenda, tu eres avaluat per la gent. Per això nosaltres creiem en la democràcia electoral, però sobretot participativa. La gent ha de participar en coses. Tu has de dir a la gent el que has fet, i el que has fet cada 6 mesos o cada any, i has de tindre unes actes en el Parlament de Cullera o en les reunions de Cullera, unes actes que lògicament són uns actes que es puguin interpretar, perquè el que tu no pots fer és tindre unes actes que no diuen res i després tindre una gravació que no diu més que es fiquen uns contra els altres, però no diuen tampoc res. Per tant, jo crec que tot això no costa diners i és fonamental. Però per això nosaltres anem a crear, si tenim la possibilitat, anem a crear una comissió, dues comissions importants. Una comissió que sigui una comissió mixta entre l'Ajuntament i gent que considerem o que considera la gent que són gent capacitat per a fer un control del que és transparència, del que és la veritat i del que és lògicament l'ètica. I la segona comissió és una comissió de contratació. Tot això que jo col·loco a aquesta persona, això està molt clar com es soluciona, en el món està molt clar. Això se soluciona en una comissió d'experts, que el que fan és fer una anàlisi i una valoració de la gent, escriure, que la gent està poc acostumada a escriure, ficar-lo en un tabló, i la gent pot dir això no és veritat o això sí que és veritat i ho pot refutar. Ara, el que no pots fer és anar per els puestos, dir que te va col·locar en la basura, l'altre diu que te va col·locar no sé on, l'altre diu que ficarà un el 14 perquè vagi després a la basura. Això no pot ser. Vol dir que això no costa diners. Tot això és molt econòmic.
Cullera ha pujat molt la pressió fiscal sobre els seus ciutadans en els últims anys. Els impostos no han parat de pujar, la gent diu que ja no pot pagar més. Vostè creu que es poden baixar els impostos o que, per almenys, parar de pujar, si, per exemple, vostè accedirà a governar i tinguera poder de decisió, creu que és viable baixar els impostos, baixar la pressió fiscal dels ciutadans? Jo torno al mateix. Jo crec que és possible treballar en aquesta direcció. Si a mi em pregunten d'entrar si és possible baixar els impostos, jo diré que el que és possible és no pujar-los. Ara, què hi ha que fer per no pujar els impostos? Per no ficar els impostos, ja que tindré una austeritat, no en la gent, sinó una austeritat en el govern de l'Ajuntament. Vol dir, tot això de les comissions que cobren 100 euros per comissions, per esplenos, això és l'hora més cara que es paga en el món. A ningú li hi ha algú que li pague 100 euros a la persona que va a treballar a sa casa? Pues jo crec que no. Vol dir que això hi ha que acabar en això. La gent ha de tindre un sou en l'Ajuntament i això comprèn tot. Tota la dedicació, tot el treball, tot el treball. I després hi ha que distingir la gent que fa dedicació plena i la gent que fa dedicació parcial. I després, per a baixar els imposts, hi ha que fer productivitat. Si no hi ha productivitat, si no hi ha creació de llocs de productivitat, que jo crec que els llocs han d'anar units a un desenvolupament de la indústria també, en aquestes característiques, és molt difícil baixar les coses. Però en aquest moment, amb la duda que hi ha en l'Ajuntament de Cullera, cada persona hauria de pagar 1.775 euros per a consolidar això. Vol dir, això és una cosa que és absolutament d'una incompetència total. I jo crec que l'oposició tampoc està al nivell que hi ha que tindre una oposició aquí, perquè per anar a un ajuntament i que el diguin que tu tens la majoria dels vots i per això fas el que et dona la gana, doncs això no és ni democràtic, ni és prudent, ni és a més veritat, perquè l'oposició ha d'organitzar-se d'una oposició seriosa, seriosa i competent, perquè moltes voltes uno pensa que moltes coses no la fa l'oposició perquè pensen que després ho faran el mateix. I això ho pensa molta gent, no ho penso jo només, ho pensa molta gent. Perquè això no ho pensa la gent, hi ha que treballar, hi ha que treballar. I això és fonamental. De treball vull parlar també perquè en Cullera n'hi ha poc. La comarca de la Ribera Baixa és una de les comarques amb més desempleats i Cullera s'endú la palma i és el poble amb les pitjors xifres de desempleo que hi ha en tota la comarca. Creu que es pot fer alguna cosa des de l'Ajuntament per incentivar que a Cullera n'hi hagi més treball? Clar, el problema del paro és un problema que té tres aspectes diferents, al meu avís. Primer, hi ha que entendre que Cullera està en la Comunitat Valenciana, que la Comunitat Valenciana està en Espanya, que Espanya està en Europa. Tot això té una relació. Per tant, si tu fes una llei laboral del tipus que l'ha fet el Partit Popular, això és una cosa absolutament impresentable. Això és una llei per aprofitar-se fonamentalment la gent que té empreses, grandes empreses, no totes les empreses, perquè els autònoms i tot això és una altra cosa, no? Per aprofitar-se i, per tant, això ha de regular-se. En el món hi ha una cosa que és fonamental, que és la igualtat o l'equitat. Vol dir que la gent, en el moment que hi ha una desigualtat, hi ha un conflicte. Per tant, això no es pot lògicament. Què coses té Cullera per desenvolupar? Cullera és una ciutat privilegiada, té unes perspectives per a fer turisme ecològic, per a fer turisme, però això hi ha que organitzar-ho, això hi ha que fer, bueno, ahir es van empelejar tot el món en el tema de la Vega, bueno, doncs hi ha que fer una ciutat que no sigui soltant de turisme, que a aquest turisme uno té que añadir la indústria, relacionar o no amb el turisme, té que pensar si té que fer de Cullera una ciutat de congressos i de reunions, tot això hi ha que pensar-ho, hi ha que pensar-ho i hi ha que fer-ho. Si la gent dels partits polítics, quan hi ha una cosa bona per Cullera, siga bona o no siga bona, l'enfrontament és constant, això no es podrà fer. Vull dir una cosa important. Nosaltres mai anirem en contra, isca d'on isca, un problema que favorisca Cullera. Perquè això està per damunt del partit, per damunt dels partits. Ara, apoyar una cosa que siga bona té que ser en un marco general. Vol dir que si, per exemple, uno vol apoyar a l'escola concertada, per exemple,
Això és bo, però això és bo en un context que, con la mentalitat de nosaltres, té que ser en el, també en el sector públic. Vol dir que lo públic és fonamental per a nosaltres. No vol dir que lo públic vulga apartar lo altre. Lo que vol dir és que lo públic és fonamental perquè és lo que pareix, que és per a tots millor, que és on es crea més igualtat, on es respeta més la igualtat. Per tant, una cosa pot ser bona, però té que inscribir-se dentro d'un marco general. I té que ser bona per a l'educació de Cullera, no per a l'educació parcel·lar de Cullera. Vull dir que això és fonamental a l'hora de treballar en els grups en un ajuntament. En Cullera el turisme viu un període en què no acaba d'alçar el cap. La temporada turística és cada vegada més reduïda, no s'ha aconseguit, encara que s'ha intentat de moltes maneres, desestacionalitzar la temporada, i a més pues, és un turisme de sol i platja que no sembla que acabi de canviar cap a un altre model de turisme. Què creu que es podria fer per canviar aquesta tendència en el que és el sector que més treball hauria de donar ací en Cullera? Bueno, jo crec que hi ha que canviar, lògicament, la mentalitat i la situació de lo que és Cullera. Cullera va tindre una construcció antiturisme, perquè va ser una construcció que no era del turisme, i per tant jo tinc que anar a un concepte més ample, que és el concepte de l'urbanisme. L'urbanisme és la teoria i la pràctica, perquè hi ha especialistes en això, és una professió, que tenen que veure com es pot fer una ciutat que li agradi a la gent. Que li agrada a la gent no vol dir que siga la mitja aritmètica de lo que la gent diu. Té que ser una ciutat que li agrada a la gent, però en un sentit progressista. Perquè el problema de la política no és el problema de les persones que estem ara, el problema és de generacions. I hi ha que pensar en els fills i en els nets i en lo que és orientar tota aquesta generació. Si nosaltres tenim 20 anys, que així no s'ha fet pràcticament res de desenvolupament, tenim el turisme que teníem fa 20 anys, jo venia aquí a veranejar quan tenia 7 anys. Bueno, pues és la mateixa història. L'avenida Pérez Mencheta, ara és Blasco Ibáñez, però està més arregladeta, però el concepte és el mateix. Per què? Perquè s'ha fet un turisme i perquè hi ha una reflexió en la ciutat de Cullera, en certes grups, de que bueno, això és per nosaltres i és de nosaltres, i quan menys gent vinga, millor. Però això té que canviar, i això té que canviar amb un turisme orientat en un altre sistema. Hi ha que fer coses, i hi ha que identificar, que crear una identitat de Cullera. Què volem que siga Cullera? Això que plantejar-se-lo. Volem que siga una ciutat on ve la gent mes i mig en estiu, i ahí s'acaba tot? Bueno, pues ahí tindrem lo que hasta ahora tenim. Nosaltres volem que Cullera siga una altra cosa en el turisme? Bueno, pues hi ha moltes coses a fer, no solament una ciutat ideal, sinó els alrededores, la huerta, hi ha que pensar en tot això, hi ha que desenvolupar el plan de la Vega, però una cosa sensata i raonable. Cullera té possibilitats d'aula que poden abordar tota aquesta situació. Bueno, hi ha que ficar-se a crear una identitat del turisme de Cullera. Cada cosa que hi ha en un lloc, hi ha que crear una identitat. Què voleu vosaltres que siga el turisme en Cullera? Voleu vosaltres que siga una cosa on venen un grup de persones mes i mig? Pues això no portarà grups de treball. Això té una gran relació amb el paro. És a dir, en el paro hi ha una relació en no gastar-te coses que no deus gastar, però després hi ha una cosa que tens tu que fer productivitat. Si no hi ha productivitat, no, el problema del paro... hi ha que tindre clar una cosa. Els municipis tenen una responsabilitat molt limitada en el sistema del desempleo, molt limitada, perquè això ve d'una estructura central, inclús d'una estructura europea. I tot això de l'austeritat per a la gent que no té i tot el que ha passat, això hi ha que ficar un altre sistema. Qual és aquest sistema? El sistema és intentar traslladar al problema del paro, al problema del turisme i al problema una mentalitat social. La mentalitat social és una mentalitat factible con el desarrollo. No és una mentalitat no factible con el desarrollo. Hay que desarrollar una mentalitat factible con el desarrollo. Por lo tanto, ¿qué quieren ustedes en Cullera? Que sea, ¿qué queremos? Que sea una ciudad de unas características determinadas. Vamos a atender a la gente. Pero al lado de atender a la gente, tiene que ser en un proyecto progresista. Es decir, en un progreso competente. Competente. Yo creo que esto es fundamental a la hora de hacer una identidad de las cosas que hay en Cullera.
En la política social està convertint-se també en un aspecte molt important, donar la situació de crisi, de paro, de desempleo, que aboca a moltes famílies a situacions molt complicades. Així hi ha molta gent que ha de recurrir a la caritat. Cullera és un poble que s'ha llançat molt quan hi ha hagut alguna iniciativa benèfica, però, clar, això no és suficient. No? Com pot l'Ajuntament no, ajudar a aquestes persones que estan en molt mala situació, que no arriben a final de mes? Bueno, jo crec que ahí també hi ha dos o tres coses que hi ha que comentar. La primera cosa, jo crec que el problema de la caridad és un problema importante, perquè és un problema que ajuda a la gent que no tiene nada. Però la gent pobre sigue siendo pobre. I la política lo que tiene que hacer fundamentalmente es solidaridad. Es decir, intentar que las personas que en este momento no tengan trabajo o no tengan un lugar determinado, etc., haya una solidaridad que les permita progresar. ¿Cómo se permite a la gente progresar? Entre otras cosas, con la formación. Hay que introducir criterios de formación para muchas cosas, para muchas actividades, incluso para las personas que están trabajando, para que lo hagan mejor. Todo esto es importante. Hay que introducir en Cullera una escuela política, porque una de las cosas que yo oigo permanentemente por Cullera es una infravaloración de la política. Bueno, pues hay muchos meses que no hay elecciones, pues en esos meses hay que generar una escuela política. Escuela política quiere decir que vienen personas destacadas a hablar de política, a que la gente le digan lo que es el federalismo, lo que es el problema de la Unión Europea, lo que es, etcétera, etcétera, una serie de actividades. Por lo tanto, hay que crear núcleos muy importantes de formación a todos los niveles. Hay que desarrollar muy bien el tema del urbanismo y hay que tener muy claro que el problema de la pobreza no es un problema de las ONGs y no es un problema de la Iglesia, reconociendo mucho lo que hace la Iglesia, porque yo lo reconozco extraordinariamente. No quiero que haya una confusión en este tema, pero el problema de la pobreza es un problema de gobierno, no es un problema de las ONGs como he oído decir en alguna ocasión. Problema de gobierno, porque es un problema social, es un problema político, típicamente político y típicamente ligado a una democracia profunda. Por lo tanto, desde ese punto de vista, es de donde hay que abordarlo, creando niveles que permitan a la gente subir, que permitan a la gente hacer, porque la gente tiene que salir de esto, y esto va a ser lento, la crisis va a durar bastante tiempo, y va a perjudicar siempre a los más vulnerables, a las mujeres, a los niños, a las personas más jóvenes. Hay que darse cuenta el paro que tenemos en la juventud, eso es absolutamente, vamos, detestable. Esto no puede ser, porque son las nuevas generaciones. Y yo veo mucha mentalidad de pensar en nosotros ahora. Pero la política no se trata de ahora. La política es un proyecto generacional y es un proyecto para la gente. Por lo tanto, ahí es donde, a mi modo de ver, hay que incidir. Molta gent en Cullera es queixa també de la falta en esta última legislatura d'una política cultural i que d'un recolzament per part de l'Ajuntament a la cultura. Així, tota l'activitat cultural que hi ha hagut ha sigut perquè l'han dut a terme associacions com bé grups de teatre, falles, les dues societats musicals, que ha permès que hi hagi certa programació, però no s'ha programat des de l'Ajuntament amb l'excusa de la crisi i de la falta de pressupost. Creu vostè també que en una situació de crisi, en una situació difícil financera per a l'Ajuntament, es pot fer política cultural? No solament es pot, és que és una obligació. Això és com viure. Viure no és una necessitat, és una obligació. Una vegada que tens la vida, tens l'obligació de viure perquè tens gent al redor i eres un ser social. Per tant, hi ha coses que tens que fer. Clar que és important. És tan important que és important per tot el món. En cada lloc que hi ha cada persona. Els majors tenen una forma d'abordar la cultura diferent, però hi ha una forma de lograr que els puestos, els sistemes on estan els majors, pues tinguin una programació cultural i sobretot una relació des d'ací a fora. És molt important que la gent es relacione, que la gent vega el que es fa en un poble del lado, traure la gent està aquí, conversar, que hi hagi un diàleg sobre totes aquestes coses. Per tant, la cultura és fonamental i és fonamental per a cada espai. Però per a la gent jove és fonamental la cultura, perquè la gent jove se va de Cullera i no se va soltant perquè no hi ha un sistema de diversió. Se va també perquè no hi ha un sistema de motivació. I la motivació més important és la cultura i és l'educació.
A una persona té la curiositat d'aprendre, de discutir les coses, de formar grups de treball, tot això és absolutament important. Per tant, jo crec que la cultura és, primer, barata. Segon, jo crec que hi ha que reconèixer tota la gent que fa cultura en Cullera, que som prou de gent. Jo crec que és una cultura sense que hi hagi un apoyo de l'Ajuntament. Jo crec que l'Ajuntament no té que concentrar tota aquesta cultura, té que donar llibertat, individualitat, però uno pot apoyar aquesta cultura sin necessitat de querer englobar-la. Hay que dar libertad y hay que hacer que la gente funcione desde ese punto de vista. Por lo tanto, yo creo que las escuelas musicales, el problema de Calidoscopi, el problema del Foro de Ética para la Democracia, el problema de los teatros, etcétera, etcétera, son temas tremendamente importantes. Y lo que hay que hacer es apoyarlos, no englobarlos, no asumirlos, sino apoyarlos. Y apoyarlos con generosidad. Apoyarlos ofreciéndoles los locales, potenciando esos locales, trayendo personas que den conferencias, perquè això va ser, además, una part de les identitats de Cullera. Les eleccions del 24 de maig van a ser unes eleccions atípiques en Cullera per la gran quantitat de candidatures que hi ha. Feia molt de temps que no es presentaven tants partits o agrupacions electors a l'Ajuntament de Cullera. No? A més, estem en una situació on sembla que van acabant-se les majories absolutes i que el governar és qüestió de pactes i d'acords. No? Vostè com veu el panorama polític de Cullera i si creu que hi ha gent, 6 partits, en vegada de 3 o de 4, que es presenten, és positiu? No, jo trobo això molt positiu, però sempre en funció de lo que faci. Perquè, clar, tu pots tindre 6 partits i cau fer una cosa que no vagi a favor de Cullera. Per tant, la primera cosa fundamental que serà que qualificarà a los partidos que se presenten es que esos partidos tengan claro que esto no es una negociación, esto no es te cambio 3 y si tú me das tal te cambio 4, esto no es una de negociación. En España no se sabe, se tiene una cultura muy, muy pequeña, muy débil de lo que es el acuerdo. Aquí se negocia, yo te cambio esto por esto, tú me lo cambias, tú me apoyas en esto y tal. Eso será una mala orientación, porque volveremos al mismo sistema. Y puede ser que eso es lo que quieran algunas personas, o algunos sectores, o algunos partidos. Yo creo que lo que hay que hacer es acordar. Acordar quiere decir que en un momento determinado tú diagnosticas cuál es la situación de Cullera y cuáles son las prioridades, los beneficios, etcétera, dentro de un marco que es fundamental. Para nosotros el marco es lo público. Eso es lo fundamental. Sin apartar a nadie que esté realizando una función correcta. Para nosotros el marco es lo público. Siempre que haya una actividad en la cual haya un proyecto o un programa, que no sea un programa de un solo hecho, sino que sea un programa dentro de un sistema que favorezca el desarrollo de Cullera, no el desarrollo de una parte del desarrollo de Cullera, nosotros vamos a estar ahí, sea quien sea el que lo proponga. Sea el que sea que lo proponga. Nunca iremos en contra de un proyecto razonable en Cullera. Ahora, tiene que ser razonable. Y razonable quiere decir que tiene que estar argumentado, que tiene que tener unas connotaciones de competencia política, que tiene que tener unas connotaciones de competencia ética. Lo primero que hay que hacer es que la gente sea competente también en las listas para el trabajo que desarrolle. Hay que dedicar tiempo, lógicamente, si te metes en un ayuntamiento. Hay que saber quién es a tiempo parcial y quién es a tiempo completo. Es decir, todo esto tiene un análisis de profundidad. Por lo tanto, esa será nuestra posición siempre. Todo lo bueno para Cullera, nosotros ahí. Pero digan, por ejemplo, daban la situación de, imaginen, un partido que tenga 10 regidores y ustedes en tengan un, por ejemplo, y la, o 9 y 2, la gobernabilidad de Cullera está en les seves mans, por ejemplo. Ustedes de entrada diuen no a algún tipo de pacte o diuen sí a priori a algún tipo de pacte o esperarán No, nosotros lo tenemos bastante claro este tema. Vamos a ver, nosotros somos un partido de izquierdas, pero un partido de izquierdas con unas características determinadas. Es decir, para que yo defina un partido de izquierdas, quiero decir lo siguiente: estoy en contra del cambio del artículo 135, porque eso va en contra, lógicamente, va a favor de que haya más parados. Por lo tanto, el que apoye eso, eso es un problema general. Segundo, estoy en contra de todo problema que sea corrupción. Corrupción de cualquier tipo.
de cualquier tipo, Por lo tanto, todas las cosas, eso se soluciona con transparencia y con participación de la gente. Ustedes quieren ser transparentes. Muy bien, vamos a plantear qué entendemos por transparencia. Muy bien. Transparencia es que yo les enseño lo que voy a hacer, que ustedes lo acordamos y que luego ustedes y que luego el pueblo me periódicamente yo le enseño lo que has hecho. Y si no lo he hecho bien, pues o me voy o explico por qué no lo he podido hacer bien. Pero tiene que ser con absoluta transparencia. Transparencia no quiere decir solamente sacar las cuentas y sacar el dinero. Quiere decir también competencia y rigor en el trabajo. Eso es muy importante. ¿Qué es a su vez se desea? Estar, lógicamente, por lo público. Por lo público. Esto es fundamental. Si tú desvías el dinero hacia una cosa en el problema de lo público, pues entonces no, va a ser muy difícil entenderse cómo es lógico. Es decir, la izquierda no es la izquierda de ahora. La izquierda de ahora ha cometido todos los errores propios de no ser izquierda. Por lo tanto, hoy en día, cuando se dice soy izquierda, tienes que decir por qué eres de izquierdas. Y entonces tienes que analizar toda una serie de cosas. Austeridad en el gobierno, transparencia, igualdad de las mujeres, pero de verdad, no a última hora que buscas, no, de verdad, estar convencido de una serie de cosas, luchar por la igualdad en el plano de las cuotas de salarios, etcétera, etcétera. Es decir, un político tiene que ser ejemplar. Y ejemplar no quiere decir que solamente hace las cosas bien, que por supuesto las debe hacer bien. Quiere decir que tú persigues y trabajas para lograr que todo eso se irradie lógicamente. Y por lo tanto, ese es el concepto de ejemplaridad. El concepto de ejemplaridad es que tú haces bien, pero además proyectas. Claro, todo eso es importante. Si tú empiezas a meter como asesores a un amigo, pues ya es muy difícil entenderse. Es decir, porque ya estás desviando un dinero a una cosa que no deberías desviarla. Por lo tanto, acordar sí, pero acordar hablando de las cosas. No acordar así, tú me das uno y yo te meto a ti uno. No, esto no, esto en absoluto. Nosotros no iremos a eso, desde luego. Porque creemos que es malo para Cullera, No puedo otra razón. I ja per acabar, una pregunta que fem a tots els candidats per tancar les entrevistes és, partint de la situació que tenim ara al poble, que és la que és, quin és el futur per a Cullera? Com veu el futur de Cullera? És optimista respecte a lo que pugui passar en els pròxims anys, així? Bueno, yo no es que sea optimista, es que yo soy realista, es decir, yo tengo una gran valoración de Cullera. Muchas veces les digo a mis amigos que tengo mejor concepto de Cullera que tienen ellos. Por lo tanto, yo tengo un concepto excelente de Cullera. Creo que Cullera tiene una serie de posibilidades enormes, enormes, y que son objetivables. No es una cosa que yo, no es un problema sentimental mío, que también lo es, pero es un problema de criterio. Cullera tiene una serie de cosas estupendas, tiene una cosa maravillosa, la naturaleza le ha privilegiado, lógicamente, de una serie de situaciones. Entonces uno tiene la obligación, no la necesidad, la obligación de que esto funcione de otra manera. Lo que no puede uno justificar es cómo esto no funciona de esa manera. Pero no solamente en el problema del turismo, en el problema de la agricultura, que se ha dejado totalmente abandonada, que se han dedicado los señores que han vendido los campos a intentar extrapelear con otros y tal, y la construcción, y bueno, lo que todo el mundo conoce. No, hay que hacer un proyecto muy serio. Y eso empieza por trabajar intensamente. Es decir, parece que esto es decir una cosa, esto de trabajar, bueno, pues lógico. Pues no es lógico, porque la gente en los partidos no trabaja 4 años. Trabaja cuando hay elecciones. Y si no, se olvida del tal. Y cuando trabaja, y en los 4 años hacen otras cosas que no tienen que ver con eso. Hay que trabajar permanentemente. Y nosotros, estemos o no estemos, nosotros queremos trabajar por un partido y transformar un partido en un foco de educación, como era la Casa del Pueblo. La Casa del Pueblo, del socialismo, era una casa fundamentalmente de formación, era una casa de discusión de problemas, era una casa de análisis del problema. Ahora esto se ha transformado en una casa donde de colocación de personas. O sea que esto ha cambiado totalmente. Nosotros no jugamos a eso, radicalmente no jugamos a eso. Nosotros lo que nos interesa es formar un partido serio, trabajar todo el año y los 4 años si es necesario, estés o no estés. Y si estás, acordar. Acordar todo lo bueno. A mí me da igual que venga del PP, que del PSOE, que de quien venga. Acordar. Pero siempre que el acuerdo sea un acuerdo razonado en un marco público. Que esto es muy importante. Y con unas características determinadas. Muy bien, pues muchas gracias por haber venido. De res. I molta sort en les eleccions del dia 24. Molt bé, doncs moltes gràcies.